Els col·lectius de persones discapacitades del territori recorden que encara estem lluny d'assolir els drets de les persones amb aquestes dificultats. Ho han fet aprofitant la celebració del Dia Internacional de les Persones Discapacitades, que enguany coincideix amb el 10è aniversari de la Convenció sobre els Drets de les Persones Discapacitades de les Nacions Unides. Mollet s'ha vestit de taronja i s'ha connectat amb el món a través d'aquest dispositiu de ràdio. D'aquesta manera, els alumnes de l'Institut Municipal de Servei als Discapacitats han volgut fer arribar la seva veu més enllà del Vallès i ho han fet coincidint amb el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat, que es commemora demà. Parlem amb una altra gent amb altres països. He parlat amb Múrcia, amb un noi de Múrcia, amb un noi d'Alicante, amb molts altres països. I avui tots els nens tenim que anar amb taronja, vestits de taronja. M'agrada molt venir aquí porque voy al pis, que es los pisos tutelados, y estoy muy contento con mi familia. Y estoy muy a gusto en el piso. Cada any des de l'Institut celebren aquest dia amb una festa al pati del centre i es llegeix el manifest. Un any més s'ha reivindicat el dret de totes aquestes persones perquè encara s'està lluny d'assolir els drets més fonamentals. Per donar el missatge que sí que s'han aprovat moltes lleis, sí que hem avançat, però que encara faria falta una accessibilitat universal per a la gent amb discapacitat i perquè els serveis, almenys que siguin dotats econòmicament i que la gent pugui tenir accés i poder viure amb igualtat d'oportunitats. L'Institut Municipal de Servei als Discapacitats dona cobertura a més d'una trentena de municipis de la comarca.